Esmorzar músculs jo crec que és la primera vegada a la vida que ho faig. No és tan habitual, però hem de pensar que al matí l'oferta és més reduïda. Després si veniu al migdia, sí que tenen molta més quantitat, tant de planxa com de fregits. Perquè també tenen fregits, però ara precisament estan canviant l'oli de la fregidora, cosa que és normal, i per tant no tenen ni l'oli calent ni res on poder fregir, i l'oferta a l'esmorzar és més limitada en quant a tapes, en quant a entrepans. El múscul també és punyetero de coure. No us passa a vegades que aneu a menjar a algun lloc o feu músculs a casa i us queda petit, que no el veieu i ensopit? És perquè el múscul ha perdut molta aigua. Mireu de pensar que quan és viu ocupa tota la superfície de la closca. I a mesura que l'anem cuinant va perdent aigua i es va arronsant. I com més arronsat, més aigua perdut i també més xiclós és. Així que no tingueu por a coure els musclos al seu punt just, com aquests. Tan tendres, gustosos i fets a vapor, una cosa simple. Ara temps perquè us explicaré un truc per poder pillar aquest suquet sense haver d'embrutar-vos ni marejar gaire la perdiu. Mira, agafeu una closca, agafeu la grossa, una closca tipus aquesta, agafeu una forquilla, d'acord? La punxeu així com estic punxant jo ara. Mira, ja tens una cullera, veus? Amb aquesta cullera tu vas agafant i seràs el rei de la salsa als musclos.